Sí, però és un proper no Som-hi, va. La regla de portavant, tota sencera. Regles de portalaterals. Tota sencera, 10 regles. I ara per cordons. Segon cordó. Tercer cordó. Quart cordó. Cinquè cordó. Sisè cordó. I anem tancant la regla de la sota. Fora, sisplau. Lloses, contraponts. Agulla. Lloses, contraponts. Porta-figueres. La pedra, Els terços, també de la folre. Som-hi, tenim el dia dalt, el pincet bé, fenomenal, va, difícil, Som-hi. Pots, cal, Miguel, queda. Som-hi, Júlia. Som-hi. Controlem la base. Tenim el dia dalt i estem clavat. Puig de la Júlia. Què tal? Júlia? Bé, tothom? Som-hi, 13. I a la feina, Comença a posar la reset.